Puf, jo crec que la tinc socarrada, i ja cançó. Serà I Say What I Mean de l'harmonicista estatunitenc a Jim Levan. Home, quin vols que siga l'ídol d'un xiquet dels anys 90? Doncs Son Goku. Uf, els rosegons d'anís valencians, això és un passaport directe a la infància. Ho deixarem en tenis taula. Més que un carrer, en dedicaria dos de carrers. Un al poeta Salvador Iborra, autor dels Cossos Oblidats, i l'altre al també enyorat a Manel Marí, eivissenc de naixement, però alboraier d'adopció. De totes, totes, l'empatia. Bueno, és que això de la cuina ho hauríem de deixar en... Pot ser l'arròs al forn, però clar, un s'hi ha de posar i és una mica, saps, com el cometa Halley, que passa cada, crec que són 100 anys, doncs jo més o menys igual amb l'arròs al forn. De llibres als quals tornes, sobretot n'hi ha en la vida de llibres enyorats, llibres que has regalat, que no tornes a tindre i que trobes a faltar, però per damunt de tots, últimament n'hi ha un que pense que m'acompanyarà tota la vida perquè és alhora misteriós i interessant i seria el Tao Te Ching. Bé, imagina que com que es tracta d'un llibre d'endevinalles i embarbussaments, i m'he hagut d'esprémer bastant el cervell per maquinar els diferents versos i idees que hi ha, jo crec que li dedicaria a Lewis Carroll, per tot allò que té de joc lingüístic, l'autor d'Alicia. Bueno, no sé si l'entendreu, d'acord, perquè està en àrab, però diu així. Osama, wisha la moshama, que la faixa se me fluixa, se suga la marraixa.